Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a SESCAC la següent partida del Campionat d'Espanya per edats sub-14 de l'any 2014 celebrat a Salobreña durant el mes de juliol. De la sisena ronda he triat esta partida entre dos jugadors catalans, d'una banda Jaume Ros, en peces blanques, i de l'altra Héctor Sama, en peces negres, i tenim que Jaume Ros té vora 100 punts d'elo més que el seu rival. Anem en la partida. E4, eixida de peó de rei de Jaume Ros. E6, defensa francesa per part d'Héctor Sama. Segueix D4, D5, cavall D2, el canvi en E4, alfil D7, i així tenim que Héctor Sama repeteix esta variant de la defensa francesa que també va jugar davant Francisco Orantes en la segona ronda. Segueix cavall F3, alfil C6, esta és la continuació natural de la jugada anterior, alfil D3, cavall D7, enroc, cavall de F6, la retirada natural cavall C3, alfil E7, i B3 és la variant triada per Jaume Ros en comptes de torre 1, que va ser la jugada de Francisco Orantes. Després de B3 segueix enroc, alfil B2 i el canvi en F3 amb alfil per F3, dama per F3 i C6. I d'esta manera les negres han canviat el seu alfil de caselles blanques i a continuació col·loquen els seus peons centrals en caselles del mateix color i tenen una posició passiva però sòlida. Jaume Ros continua amb C4 i Héctor Sama replica amb dama A5, encara que dama C7 era una alternativa perfectament factible. Després de dama A5 potser està pensant en continuar amb alfil A3 i buscar el canvi d'alfils de caselles negres. Per a evitar-ho, Jaume Ros respon amb A3 i així podria continuar amb B4 en un futur. Ara segueix torre de F8, torre de F1, esta torre ja mira mitjançant rajos X l'alfil negre de E7, i així Héctor Sama continua amb la descuidada cavall F8 en comptes de la més prudent alfil F8. De tal manera que després de cavall F8, Jaume Ros pot continuar amb cavall F5, ara sí atacant l'alfil d'E7 amb el cavall, i naturalment en cas de la continuació E per F5, torre per E7, la torre blanca penetraria en la setena fila i els peons negres quedarien dèbils i vulnerables, la qual cosa seria clarament favorable a les blanques. Per això, després de cavall F5, Héctor Sama decideix retrocedir amb dama C7 i a continuació es produeix el canvi en E7, ara torre de AD1, torre D7, i així tenim que Jaume Ros té l'avantatge posicional de la parella d'alfils contra la parella de cavalls, i el seu rival té una posició molt passiva. Ara bé, cuidar aquest avantatge i posteriorment transformar-lo en un avantatge material no és gens fàcil, com veurem a continuació. Segueix G4, Jaume Ros es decideix per este avanç per a guanyar espai en el flanc de rei, i naturalment aquesta expansió és possible gràcies a que les negres ja no tenen alfils. Segueix dama D8, H4, amb la idea evident de G5, Héctor Sama s'hi anticipa en cavall E8 i demostra que no li importa renunciar a qualsevol iniciativa a canvi de mantenir la solidesa de la seva posició, i Jaume Ros continua amb dama G3. I així Héctor Sama respon amb dama C7, proposant el canvi de dames, que és una decisió interessant. En principi, tot canvi de peces alleugereix la posició de qui té poc espai, en aquest cas les negres, i a més elimina el perill d'un atac sobre el seu rei. Però també és cert que l'avantatge potencial de la parella d'alfils s'incrementa i les blanques podran seguir avançant en el flanc de rei sense preocupar-se per la posició del seu propi rei. Jaume Ros continua amb rei G2 i sembla que té clar que el final li deu resultar favorable amb la parella d'alfils i per tant no fuig el canvi de dames. Héctor Sama canvia amb dama per G3 i Jaume Ros respon amb rei per G3, segueix ara torre de A8 i esta pressió sobre D4 és l'únic contraxoc que tenen les negres
en aquesta posició, però amb la deguda precaució pot ser fàcilment controlat. Ara segueix alfil E2, cavall F6, alfil F3, i Jaume Ros col·loca tranquil·lament este alfil en la gran diagonal, segueix A5, torre E5 per atacar este peó, torre A8 per a defensar-lo, i així tenim que les peces blanques estan col·locades de forma òptima i ha plegat el moment de fer un pas endavant i realitzar alguna acció més concreta. I Jaume Ros es decideix per l'avanç G5. No obstant, una alternativa interessant i segurament preferible seria insistir en la pressió sobre este peó amb alfil C3, que pràcticament obligaria a respondre amb A4, seguiria B4, i ara, per exemple, després de cavall C6, atacant la torre, seguiria torre C5, les negres ara respondrien amb torre de D8, perquè l'altra torre ha de mantenir-se en la columna A per a poder defensar el peó, i així les blanques podrien continuar de forma molt prometedora amb B5, pressionant ja fortament els peons negres del flanc de dama, degut al seu alfil de caselles blanques. Les negres contestarien amb cavall D7, ja que en cas de C per B5, torre per B5, i a continuació el peó de B7 resultaria indefensable. Després de cavall D7, les blanques seguirien amb torre H5, i així ja la pressió sobre C6 resultaria molt desagradable per a les negres, que ho tindrien difícil per a poder defensar-se adequadament. Per exemple, en cas de la continuació natural cavall F6, insistint en l'atac sobre la torre blanca, les blanques ja podrien capturar B per C6, ja ens trobaríem que en el cas de la captura cavall per H5 seguiria G per H5, les blanques ara atacarien el cavall i el peó de B7, i en el cas de respondre amb cavall F8, les blanques simplement amb la captura C per B7 obtindrien dos peons per la qualitat i a continuació l'avanç del peó de C guanyaria fàcilment. Per això, després de B per C6, les negres continuarien de forma més prudent B per C6, però ara simplement amb torre C5, insistint en la pressió sobre C6, les blanques ja tindrien una posició molt superior. Tornant a la partida, després de l'avanç G5, Héctor Sama respon amb la retirada obligada cavall E8, que evidentment resulta molt passiva, però que pot servir per a que aquest cavall aplegui a la casella F5 en un futur. Jaume Ros continua amb A4, fixant la debilitat, però així era molt interessant la continuació D5, tractant d'obrir la gran diagonal per a l'alfil de caselles blanques, i en cas de que les negres respongueren amb torre de A D8, en principi clavant este peó per la situació de la torre blanca en D1, les blanques sí podrien capturar amb D per C6, seguiria torre per D1, alfil per D1, i ara, en cas de que les negres continuaren amb la captura torre per D1, després de C per B7, tindríem variants guanyadores similars a les que hem vist anteriorment. Podria seguir torre D8, torre B5, cavall D7, i ara l'avanç de C5 resultaria guanyador. Per això, després del fil per D1, les negres haurien de respondre amb B per C6, seguiria, per exemple, alfil E2, i així les blanques tindrien avantatge per la debilitat dels peons negres del flanc de dama. En el cas de que les negres tractaren d'atacar els peons blancs amb la irrupció torre D2, jugant de forma adequada, les blanques podrien anul·lar aquesta activitat i defensar els seus peons. Per exemple, alfil C3, atacant la torre i el peó de A5, torre A2, A4, torre A3, alfil D1, i així tenim que les blanques han defès tots els seus peons i a continuació el peó negre de A5 és indefensable. Tornant a la partida, després d'A4, Héctor Sama continua amb cavall G6, obligant a la torre blanca a retrocedir, amb torre E3, i segueix cavall E7. Ara este cavall es dirigeix a la casella F5, i així, encara que les blanques segueixen estant clarament millor, les negres ja tenen cert contraxoc, i Jaume Ros
ha d'ocupar-se d'intentar controlar-lo, però no troba la forma adequada de fer-ho i juga alfil c4, que és una errada. En el seu lloc calia jugar rei c4 i després de cavall f5 seguir, per exemple, amb torre de d3, pot ser amb idea de continuar amb alfil e4, i en cas de cavall de d6 seguir amb d5, que resultaria clarament favorable a les blanques. Després d'alfil c4 segueix cavall d6 i ara els cavalls negres s'apoderaran igualment de la casella f5. Després de torre e5 segueix cavall de f5 i així Jaume Ros torna a equivocar-se amb la captura alfil per f5 i tenim que aquest és un bon exemple de com l'avantatge de la parella d'alfils és molt bonic però també molt delicat i pot perdre's fàcilment. En el seu lloc encara estava a temps de continuar amb rei h3 i després, per exemple, de c6 alfil c3, insistint en la pressió sobre este peó, seguiria rei f8, alfil f3, amb un clar i còmode avantatge per a les blanques. No obstant, seria prematura la captura torre per a5, perquè després de torre per a5, alfil per a5, seguiria cavall e4 i les negres tindrien un fort contraxoc. Després de la captura alfil per f5, segueix cavall per f5 i ara les blanques ja no tenen cap avantatge important i la posició es pot considerar aproximadament igualada. Seguint amb la partida, Jaume Ros continua amb rei c4, segueix c6, h5, c per h5, rei per h5 i b6, per a tindre el peó de a5 defès i així alliberar la torre de a8 per a altres funcions. Segueix rei c4, no obstant així era interessant alfil c3 per a continuar amb c5, després de rei c4 segueix torre de a d8 i torre e4, així era possible c5, però trobem que després de torre b7, c per b6, torre per b6, les blanques podrien prendre amb torre per a5, però les negres respondrien amb torre per b3. Després de torre e4, Héctor Sama continua amb rei c7, sense por a l'escac a la descoberta, ja que en cas de d5 seguiria rei c6 i ara el peó de d quedaria clavat degut a la situació indefensa de la torre de d1 i a continuació les negres el capturarien fàcilment. Després de rei c7 segueix alfil c3, no obstant, així era interessant rei h5 per a evitar l'avanç del rei negre que es produeix a continuació. Després d'alfil c3 segueix rei c6 i com és típic d'aquestes posicions, les blanques tenen l'alfil de caselles negres, per tant, les negres poden avançar fàcilment per les caselles del color contrari, en aquest cas per caselles de color blanc, i així Jaume Ros continua amb f4, però això només fa que empitjorar la posició de les blanques. En el seu lloc calia jugar torre f4 per a pressionar el cavall negre de f5, seguiria h6, ja que ara no seria possible c5 per d5 i les negres no podrien prendre perquè perdrien el seu cavall de f5, i tindríem que després de h6 seguiria simplement la captura en h6 i després de la recaptura per part de les negres la posició estaria aproximadament igualada. En canvi, després de f4 segueix c5 i ara les negres d'Héctor Sama ja estan millor gràcies a la pressió sobre el peó de d4 que a continuació serà capturat. Les blanques responen amb d5 i segueix e per d5 i torre e5. Això l'aboca a una posició molt inferior, però ja no hi havia una alternativa satisfactòria. En el seu lloc era completament insuficient c per d5, ja que després de la captura i els canvis en d5 seguiria torre e8, amb una amenaça mortal sobre el rei negre, però que es conjura fàcilment amb h5, i després de la captura, l'escac, rei f3, torre 3, que obliga a tapar-se i segueix el canvi de torres, amb rei f5, les negres estarien en una situació òptima per a guanyar este final.
Tornant a la partida, després de torre E5, segueix H5 per expulsar el rei blanc de la seva posició, segueix la captura xe per H6, cavall per H6, i Jaume Ros continua amb rei H4, però així el rei blanc serà un objectiu tàctic per a les torres negres. En el seu lloc era preferible rei F3, i per exemple després de D4 seguiria torre H1, rei F6, torre H5, cavall F5, ara sí la retirada al fil D2, torre E8, les negres estarien clarament millor amb el seu peó de més, però, per exemple, amb torre de H5, cavall D6 i torre H6, les blanques tindrien cert contraxoc. Ara, en canvi, després de rei H4, segueix D4, al fil D2, rei F6, torre H5, torre E7, torre H1, les blanques igualment volen activar les seues torres per la columna H i la columna X, però el seu propi rei els molesta, i després de torre H8, este rei ja està sota l'amenaça d'un escac a la descoberta, rei H3, torre de E8, així també era possible torre E2, evidentment. Després de torre de E8, segueix torre de H5, però això no és la millor continuació per a les blanques. Segurament tampoc seria suficient per a salvar la partida, però almenys amb torre de Xe H5 i després de cavall F5, rei F3 i els canvis en H5, rei E6, i les blanques almenys podrien intentar resistir en aquesta posició. En canvi, després de la continuació torre de H5, segueix simplement torre E2 i ara la posició blanca és completament desesperada, tant que Jaume Ros no troba cap alternativa millor que el sacrifici al fil per A5, B per A5 i torre per C5, però que serà completament insuficient. Segueix torre H8, estapa de torre amb torre de H5, i ara torre de H8, torre C6, Héctor Sama estapa amb torre de 8 E6, i veiem com les negres anulen fàcilment l'activitat de les torres blanques. Ara Jaume Ros pràcticament està obligat a canviar amb torre per E6, F per E6, i segueix amb torre per A5, però a les negres els queden aquests dos peons que seran suficients per a la victòria. Segueix cavall F5, rei F3, torre E3 i torre per B3. Jaume Ros continua amb torre B5 i Héctor Sama canvia amb torre per B5 sense por a lligar els peons blancs. No obstant, torre A3 era millor, ja que després de A5 seguiria cavall D6 i les negres guanyarien més fàcilment. Després del canvi torre per B5, C per B5, cavall D6, rei E2, E5. Les negres també podrien guanyar, però de forma molt justeta amb la continuació rei F5, seguiria rei D3, les captures i a continuació l'avanç del peó de E, que no obstant guanyaria de forma molt concreta en la continuació rei D5, cavall B7, rei C6, cavall A5. A continuació les negres deixaran que els capturen este cavall en esta casella perquè coincideix que després de la carrera de peons ara les negres coronen amb escac. En comptes d'esta complicada continuació, després de rei E2, Héctor Sama en la partida continua amb E5 i després del canvi de peons segueix B6 i segueix amb cavall B7, que resulta guanyadora. No obstant, encara estava a temps d'equivocar-se amb rei D5, ja que després de A5 el final serien taules. Les negres haurien d'estar pendents dels peons passats i lligats de les blanques i no estarien en condicions de forçar la coronació del seu peó de D. Però després de cavall B7, la victòria resulta molt fàcil per a les negres i per això Jaume Ros va abandonar. Bé, en la part inferior de la pantalla teniu els enllaços als vídeos corresponents a altres partides d'aquest torneig. Espero que us hagi resultat interessant. Gràcies per la vostra atenció i fins al proper vídeo.